Dues persones han estat imputades per l'explosió del 16 d'octubre al restaurant japonès Koyo, a la Rambla Nova de Tarragona. El propietari de l'establiment i un tècnic han quedat investigats per un delicte de lesions imprudents. Amb tot, el cas s'ha judicialitzat i es tracta al jutjat d'instrucció número 1 de Tarragona. El restaurant continua tancat més de dos mesos després i encara s'està analitzant més informació del succés. Recordem que una fuita de gas a la cuina va ocasionar la deflagració, encara que per sort el restaurant estava tancat. El resultat, 7 ferits, 5 dels quals lleus i 2 de menys greus. Entre ells, 5 eren treballadors del restaurant i els dos restants vianants que passaven per davant del local. Els danys sí que van ser nombrosos quant a mobiliari.